Bueno, hola, bon dia a tots. Moltíssimes gràcies per haver acudit a esta roda de premsa. El motiu de convocar-vos avui és per a presentar-me com a candidata de Podem Vinaròs a l'alcaldia del nostre poble en les pròximes eleccions del 28 de maig. I poder tindre l'oportunitat de poder treballar per a la gent de Vinaròs. Em considero una dona d'esquerres. Ja sé que dir d'esquerres és molt ampli, no? Però, i que ser una dona d'esquerres no és ser d'esquerres 5 minuts al dia, sinó que és una militància activa durant 24 hores, igual que me considero una dona feminista i considero que el feminisme ens representa a totes les dones que van estar, les que som i les que vindran. I sempre he tingut la consciència, des de molt joveneta, he militat, vaig militar en Esquerra Unida molt joveneta, tots vosaltres segur que coneixeu a Juanito Bois, de Vinaròs, va ser concejal per Esquerra Unida, era amic meu i després en la vida doncs, he anat militant i avui en dia, des de fa un temps, estic a Podem perquè és el partit que en aquest moment crec que és el que me representa. Sempre he sigut conscient de que n'hi ha que lluitar de manera conjunta per aconseguir objectius i li dono moltíssima importància al moviment social i comunitari per aconseguir aquests objectius i per a fer de Vinaròs un lloc millor. Crec fermament en una política de veritat que escolte la gent, que sàpiga les seves necessitats per a que Vinaròs, entre tots, poguéssim construir un Vinaròs més just, més sostenible, un Vinaròs més igualitari, més accessible, més divers, on se pugui conviure, on en algun moment ens poguéssim sentir orgullosos de viure així. Vinaròs té una mancança des de fa molts anys en infraestructures, això ho sabem tots, en ofertes socials, en iniciatives socials, en ofertes culturals, però jo crec que amb l'empenta que té la ciutadania que viu en aquest poble, homes i dones, pues, poder aconseguir reduir aquestes deficiències i construir el Vinaròs del futur. La ciutat que vull o que m'imagino en un futur és una ciutat on la gent pogués viure amb dignitat, tindre un treball digne, poder tindre una assistència sanitària pública de qualitat, i ho dic perquè sóc infermera i sóc professional però també sóc ciutadana i crec que és molt important tindre una assistència que sigui efectiva. En aquest moment, aquí a Vinaròs, en aquesta àrea de salut, tenim un problema greu a nivell d'assistència sanitària, de funcionament de l'hospital i del centre de salut per falta de professionals i la ciutadania, evidentment, ho patim. Després, un habitatge digne, un habitatge assequible, amb un sou digne poder alquilar una casa i poder viure i poder tindre, donar a la teva família tindre les necessitats bàsiques cobertes. Sé que l'habitatge no depèn de l'Ajuntament, que depèn de la Generalitat i depèn d'unes altres coses, però n'hi ha que des de l'Ajuntament se poden tindre iniciatives que favorisquen aquesta situació per a la població. I quan li dic un sou digne, jo sóc una persona treballadora i he sigut treballadora tota la meva vida, i quan dic que necessitem un sou digne per a viure és que jo he viscut molts anys en 400 euros al mes. Treballava 3 mesos i me ficava en el paro. Sé el que és no plegar a fin de mes. Sé el que és que la teva família te tingui que ajudar a poder seguir vivint. He anat a la taronja, he treballat netejant, m'he tret una carrera, però no sóc exemple de res, sóc una ciutadana més de moltes dones i de molta gent d'aquest país i d'aquesta ciutat que té que lluitar per sobreviure tots els dies. Per tant, no és un discurs demagògic, és un discurs real. Jo sóc una dona real que he tingut moments de que he treballat molt, he tingut uns moments de que he treballat poc i això ha repercutit en la meva qualitat de vida del dia a dia, com unes altres persones. Tenim que lluitar per el Vinaròs que volem, el futur és avui, però des d'ara també tenim que treballar tots junts perquè això sigui possible. Crec també, i de manera honesta i fermament, que és molt important que la ciutadania participi activament en la política pública i que això sigui el mecanisme de control per a que la gestió de l'Ajuntament i la transparència sigui una realitat. Tenim que escoltar la gent, saber les seves necessitats per a treballar en aquest Vinaròs que ens representi a tots, que representa la gent que ens votarà el 28 de maig, però la gent que també no ens votarà, perquè al final quan eres un responsable públic representes a tot el món. Per tant, crec que en la unitat de l'esquerra, en aquest moment estem treballant en aquesta unitat, a vegades volent no és possible i és lamentable perquè considero que la gent d'esquerres sempre hem tingut aquesta ambició de que la unitat de l'esquerra fos una realitat
no deixaran de treballar en aquesta direcció. Si en aquestes eleccions no poden ser, pues esperarem a les altres. I això és el que i nosaltres ens presentem fundamentalment per lluitar per totes aquestes causes que de veritat representen els vinalosencs i les vinalosenques i a tota la gent que viu en aquest poble i que junts poguéssim construir el Vinaròs del futur que tots ens mereixem. Moltíssimes gràcies per la vostra atenció i si teniu alguna pregunta que fer-me, encantada. Se va intentar fer una coalició d'esquerres, segons la seva versió, què va passar? Per què no es va poder? Bueno, nosaltres vam iniciar les converses, tinc que dir que nosaltres vam iniciar aquestes converses, vam iniciar les reunions en totes les forces esquerres de Vinaròs. Hi ha hagut postures irreconciliables per les opcions que se'ns presentaven, no eren raonables en cap moment i, entonces, lamentablement, perquè ho lamentem profundament, perquè la iniciativa de fer la negociació va sortir de nosaltres i perquè pensaven que era l'opció correcta, la unitat de l'esquerra, no ha pogut ser. Confiem i esperem que ho poguéssim aconseguir en unes altres eleccions. En aquest moment seguim conversant amb unes altres forces d'esquerra del poble i al final pues, veurem què sortirà. Així que en això estem. El partit passa a dir-se poder Vinaròs i deixa de ser totes i tots un Vinaròs? Sí, però això es va plantejar perquè nosaltres ho vam presentar com totes i tots un Vinaròs en les primeres eleccions del 2015 perquè el partit encara no tenia una estructura de partit. Avui en dia som un partit que estem al govern, que estem a la Generalitat, tenim ja una estructura de partit i en aquest moment és el moment idòneo per a sortir com a Podem Vinaròs. Si a nivell assembleari s'ha de decidir i sortirem com a Podem en principi. Després ja t'he dit que estem negociant unes altres forces, mirarem al final quin resultat serà, però nosaltres individualment som Podem Vinaròs. Sí. Moltes gràcies.